Hola, som el grup de Andy de ràdio. Avui volem parlar sobre els nostres cantants preferits. Jo he escollit Álvaro Soler. Té amb 30 anys i és de Barcelona. És el cantant que més m'agrada. És conegut des del 2015 per la seva cançó Sofía. Les seves cançons més conegudes són Sofía, Extraño Agosto, La Cintura i El Mismo Sol. La seva última cançó es diu Magia, de 2021. També és la meva cançó preferida. Do cái cuối là cả cái chế qua cái này chế Colombia Maya amor cop cái chán và mẹ chế cái cô chế cú chế mi nấu trên rồi là chế rồi cái chế một chế cá cờ và một cái là bề phải chế chiếu có aquí cu chi má cả có que phê chiếu la mi. Jo vull parlar una mica sobre Alejandro Sanz. Té 52 anys i va néixer a Madrid. L'he triat perquè és el meu cantant preferit. Fa molts anys que canta. El 1989 va treure el primer àlbum. Té moltes cançons conegudes. Les que a mi m'agraden són A corazón partido, Amiga mía i La de si fuera ella. L'última cançó que té és Un beso a Madrid, del 2020. Yo me pararé que sobre el Ferran Pereira y a 42 anys i va a néixer a Màlaga. A part de cantant, també és actor. La seva cançó més coneguda és la de Los Serrano i ell diu Uno más son 7. Les cançons que més m'agraden són Entonces y la de Donde va cada uno y de Nada. Jo escollí a Rocío Dúrcal. Va morir 2006 a los 61 años. Es de Madrid. Escollí perquè m'agrada com canta. Tiene muchas canciones famosas. La más de me gusta es la de Me gustas mucho tú. Vale. Álvaro Soler, Paulina Rubio, té
vuelta 9, al, y, es, de Meji, Falmón, al, que nica la música, des, de 81, casó, que mes, ajana, es la de causa efecto. A seva última casó es dio es diu tú y yo de mete fin ajo y lote jamás jacies. Fins aquí la nostra programa. Gracias. Gràcies. Gracias. Ahora.